Després de tot el que hem viscut, on ens trobem? Cap on anem? Cap on ens porten? No permetis que ningú silenciï la teva veu. Aquest 11 de setembre reclama el mandat de l'1 d'octubre. Perquè vam defensar el referèndum. Perquè ens la vam jugar i vam guanyar. Ara fem la República Catalana. Perquè si amb la nostra força vam fer l'1 d'octubre, amb la nostra força fem la República Catalana. Depèn de nosaltres que sigui realitat. Inscriu-te a la Diada per la República Catalana. diada.assemblea.cat